A l'estació de Bellaterra he quedat amb algú que m'ho sabrà respondre. Segur. Antoni, Què tal? bon dia. Bon dia. Què tal? Tu sí que saps què és la ruta Ho Chi Minh. Home, sí. Sí, sí. La ruta Ho Chi Minh és la que fèiem servir quan no teníem més remei que anar a peu des d'aquí, des de l'estació de Bellaterra, a l'Autònoma. Clar, perquè tu has fet servir aquesta parada. Tu has estudiat a l'Autònoma. Sí, jo vaig venir aquí, sí, per primera vegada al curs 79-80, o sigui, ara fa 40 anys, o ara farà 40 anys, i vaig estar venint-hi 2 cursos seguits. Després ja vaig tenir un cotxe de segona mà, però els anys que vaig venir amb els trens de Sarrià, que en dèiem a casa, vaig venir per aquí. Sí. Clar, això estem parlant d'una Catalunya que ja sortia del franquisme, però en què encara no hi havia Generalitat. Per tant, els ferrocarrils eren els ferrocarrils catalans. La història que quan arribaves aquí hi havia un autobús, un pont terrestre, diguéssim, que et portava al recorregut fins a l'Autònoma. Però, si te'l perdies o pel que fos anava molt ple i no hi havia espai per tu, tenies l'opció d'anar caminant per l'Autònoma. Sí, era en certa forma una ruta de perdedors. Si perdies el tren, doncs no tenies, o l'autobús llançador, no tenies més remei que anar caminant per aquesta mena de descampat i passar pel bosc fins a arribar a l'Autònoma, que està a 600 metres d'aquí, per la ruta que veig que ara han immortalitzat fins i tot amb el nom que tenia. Ho Chi Minh, eh? Era un líder comunista, president del Vietnam. Potser en aquella època també si haguéssim preguntat a alguns estudiants qui era Ho Chi Minh tampoc no ho haurien sabut. I no sabem qui va ser el primer que li va dir. Jo almenys no ho sé. Però hi havia una ruta Ho Chi Minh al Vietnam. Era una ruta de subministrament de material de guerra en el seu intent d'expulsar els nord-americans quan la guerra del Vietnam. I, per tant, aquesta expressió periodística ruta Ho Chi Minh duria també fins i tot quedar com una miqueta metafòrica, no? El camí que ens porta al líder dels comunistes del Vietnam. No? La fem? Fem-la. Bé, clar, escolta, però no era un camí dur, és un camí dur? Fred, el que vulguis. O sigui, a l'hivern, a les 6 de la tarda, això era negra nit. Tu pots imaginar, clar, quan plovia estava enfangat, a la nit no veia res, no era agradable, francament. This is the end, beautiful friend. Les universitats sempre han sigut punta de llança i sempre han sigut elements on qualsevol ideologia revolucionària o antisistema ha triomfat, s'ha propagat més fàcilment, no? I en aquella època res més antisistema que el comunisme. I a més el comunisme, un comunisme guanyador com el del Vietnam sobre els malèfics Estats Units. Poc s'imaginava Ho Chi Minh que acabaria donant nom a un camí que de moment ja porta uns quants anys amb el seu nom, eh? Que els líders de les revolucions han donat nom a avingudes, estàtues, aeroports, això està més que provat. Sí, el que passa és que a Ho Chi Minh encara no li han asfaltat el carrer, eh?